Dia a dia, treballem per transformar l'administració amb compromís de servei públic per fer-la més intel·ligent, fàcil i amable en una Catalunya més connectada. L'equip de la Secretaria de Telecomunicacions i Transformació Digital impulsa aquesta transformació a través de diferents programes. Amb ServeisCat impulsem el nou portal gencat.cat i el Pla de Transformació Digital de l'Administració, col·laborant amb els departaments i situant la ciutadania al centre. Simplifiquem tràmits, millorem la qualitat dels serveis digitals i avancem cap a serveis proactius i eficients. També impulsem nous models de contractació pública TIC dinàmica per avançar en la col·laboració públic-privada. Amb el programa InnovaCat impulsem la innovació aplicada a l'administració arreu del territori. Impulsem les noves tecnologies amb col·laboració públic-privada i donem suport a l'ecosistema digital. Amb la nova direcció general fem créixer l'ús de dades i intel·ligència artificial per millorar els serveis públics. Amb FacilitaCat redefinim l'atenció ciutadana, fent-la omnicanal, accessible i personalitzada. Millorem tant l'atenció presencial com virtual, amb un sistema que avança cap a la diversificació i integració de canals per facilitar l'accés de qualitat, equitatiu i inclusiu als serveis de l'administració. Amb el programa ValoraCat posem la veu de la ciutadania al centre. Impulsem sistemes de valoració directa i registrem l'evolució de la transformació digital amb dades i indicadors oberts com a base per a la millora contínua. El programa DadesCat posiciona la transparència i el bon govern de les dades com a base fonamental de les aplicacions i serveis digitals. Apostem per serveis públics més personalitzats, interoperables i robustos, amb plataformes segures i integrades com la Plataforma Transversal de Dades de la Generalitat de Catalunya. Amb el programa SISECat reforcem la ciberseguretat dels serveis públics. Despleguem un model que integra la ciberseguretat des del disseny fins a l'operació de les TIC i promovem la consciència i l'apoderament digital de la ciutadania. Amb ConnectaCat despleguem les infraestructures digitals arreu, col·laborant amb el món local i les operadores privades. Ampliem la xarxa pública de fibra òptica per connectar tots els serveis i municipis arreu de Catalunya. També despleguem infraestructures digitals estratègiques i sostenibles, claus per al futur del territori. Des de la col·laboració i el compromís públic, dia a dia transformem l'administració, els serveis públics i la vida de les persones. Transformem per a tothom.